Bon dia, titis, bon dia, tastaulletes. Aquesta és la segona part de la sèrie El retorn de les cigales. Podreu trobar el vídeo sencer al canal de la Dimoni de Maxwell, link a la descripció. Recapitulem què va passar. La Mariona, a.k.a. el dimoni, em va contactar per explicar-me que... Estan apareixent forats d'aquests al terra. Després de fer la meva recerca vaig arribar a la conclusió que segurament eren... uns insectes, unes cigales, cicades, I que... porten 17 anys sota terra. Vam deixar el vídeo veient els primers insectes i ara m'acaba d'arribar aquest vídeo. Love is in the air, everywhere I look around. Hola, Cèlia! T'he d'ensenyar una cosa increïble. Hi ha milers de cicades, però estan a terra o enganxades als arbres i no es mouen. S'han mort o què ha passat? Per altra banda, tantes cicades com hi ha a terra hi ha a les copes dels arbres i a les branques, però aquestes són una mica diferents. Són més grosses, n'hi ha de blanques i de negres i aquestes sí que es mouen. I a més, fan un xivarri considerable. A veure si demà puc anar al campus i t'ho ensenyo millor. Adeu! Hola, Cèlia. Avui he vingut al campus per ensenyar-te realment quin és el soroll que fan aquestes bèsties. Escolta. Déu-n'hi-do. M'he baixat una app per saber quants decibels exactament són aquest soroll i el soroll fluctua entre uns 60 i 70 decibels. De mitjana jo diria que són 60, però també té pics de 80 decibels. Això seria comparable a un carrer supertransitat amb cotxes i camions i 80 decibels seria comparable com a un concert. Tu imagina't aquestes bèsties que tenen, uns 5 centímetres, fer un soroll equiparable a un concert o a un carrer ple de cotxes. Em sembla al·lucinant. Aquí, Mariona, no et preocupis que això que hi ha pel terra no són cadàvers, sinó que són exoesquelets dels insectes. I el que sents és un cant d'amor. Però anem pas a pas. Com recordaràs en el vídeo anterior, aquests insectes porten 17 anys sota terra. I quan surten, tenen ganes de canviar de roba, com s'entén perfectament. En el seu cas, de mudar, desfer-se de l'antic exoesquelet. És superimportant perquè és com passaran de nimfa a adult. És una mica com la seva adolescència. Si els mires de ben a prop, aquests insectes que hi ha pel terra estan buits, perquè no hi ha res a dins, perquè només són com l'armadura. Segur que algun cop passejant has trobat la pell antiga d'una serp. Doncs això ben bé ve ser el mateix. Un cop ja s'han alliberat, s'han mudat, s'han canviat d'aquesta pell antiga, no se centren en un plat calent o un llit ben còmode, sinó que el que volen més que res en aquest món és reproduir-se. Aquí és on surt el soroll que sents, Mariona. És la revolució sexual. I sí, la revolució sexual requereix un bon sorollam. Tu parlaves d'uns 80 decibels i diuen que pot arribar a 100. És a dir, que compra't uns taps d'orella ben còmodes perquè això pot arribar a ser bastant molest. A qui sents cantar són els mascles, que volen cridar l'atenció de les femelles per reproduir-se. I com podem veure en el vídeo que m'has enviat, la cua del mascle és com un acordió i es mou per fer aquest soroll tan característic. A més, tenen un òrgan anomenat timbal a cada cantó del cos que els permet fer el so més fort. I ja per acabar-ho d'adobar, la part del final del seu cos està buida. Aleshores això permet amplificar el so, és com una mica d'efecte d'un túnel, quan cridem en un túnel que sembla que estiguem parlant més fort. I amb les ales el que fan és dirigir el soroll cap on va. Fan molt soroll, no només perquè es moren de ganes de trobar la seva mitja taronja, sinó que a més també és perquè es moren a seques. Vull dir que són unes preses molt fàcils. Mariona, les pots pràcticament tocar que no marxaran. Així que canten a ple pulmó, no ben bé, perquè les femelles vinguin des de grans distàncies i així es puguin reproduir. Quan abans, millor. Com a resposta, la femella fa com un clic, un soroll molt fluixet. De fet, Mariona, has aconseguit gravar aquest soroll. A veure si el podem sentir. Aquest soroll el fan per cridar l'atenció al mascle proper. I aquí el que hem de pensar és que els pobres insectes porten 17 anys sota terra. Així que estan una miqueta desesperats. Aleshores el que acaba passant és que els mascles segueixen qualsevol soroll similar al que fan les femelles. I, per exemple, s'han vist casos de tallegespes o altres eines que fan sorolls similars i atrauen aquests insectes. O, per exemple, el sol fet de petar-se els dits també pot atreure'ls. I aquest fantàstic concert, que segur que estàs gaudint moltíssim, Mariona, durarà aproximadament una setmana, 10 dies. Tot i que el cançoner
té un repertori i tot, no es tracta d'una sola cançó. Perquè pensa que, com deia en el primer vídeo, hi ha 3 espècies diferents que conviuen i fan el cicle a la vegada. Així que és essencial que en aquest moment no s'emboliquin. I canten cançons diferents per atreure cada un a la seva femella. Un cop han procreat, les femelles ponen els ous als arbres, que de fet una femella pot posar com 600 ous, que és una bogeria, i és tan bogeria que a vegades les branques dels arbres es trenquen per culpa de tot el pes. Les femelles i els mascles no trigaran a morir, però no patim, que dels ous sortiran larves, que cauran al terra, s'endinsaran, s'enterraran durant 17 anys. I el 2038, que jo ja tindré una edat aleshores, el 2038 sortiran nous insectes. S'enfilaran als arbres, canviaran de roba, s'enamoraran, tindran fillets. I qui sap, potser també hi haurà alguna catalaneta perduda per allà que s'exclamarà al veure forats al terra, quedarà fascinada i trucarà alguna altra tastaolletes i el cicle tornarà a començar. Doncs sí, Cèlia, espero que d'aquí 17 anys el cicle torni a començar i hi hagi algú com jo que en pugui gaudir tant com he fet. He tornat una última vegada aquí al campus per ensenyar-vos com el soroll i el cant de les cicades ha deixat pas al dels ocells, el d'altres insectes i el de les persones caminant i aprofitant aquest campus. M'ha encantat viure això aquí. De fet, aquí a Princeton les cicades són tot un símbol. Hi ha gent que en fa samarretes, hi ha gent que en fa decoracions per casa seva i fins i tot hi ha gent que se les menja. Sí, se les menja. De fet, tinc un amic que, sapiguent que se podien menjar i que no eren tòxiques, les va voler provar. I quan les cicades estaven a tope, quan estaven sortint del seu exoesquelet i pujant pels arbres, vam anar a caçar les cicades més tendres. Una altra cosa superxula és que a la geladeria més famosa d'aquí Princeton, que es diu The Bent Spoon, van fer gelat de cicada. I als 5 minuts de treure l'anunci ja hi havia una cua al carrer impressionant de gent que volia tastar el gelat de cicada. No vaig poder tastar el gelat perquè s'havia acabat i les cicades que va cuinar el meu amic no les vaig voler tastar. No perquè no me'n fia de com cuini ell, sinó perquè ell mateix ja va dir que no valien gaire la pena. O sigui que prefereixo menjar-me un bon prèssic o ja posats un caragol. Espero, Cèlia, que hagis gaudit tant com jo d'aquesta experiència tan surrealista i moltes gràcies per fer tota aquesta recerca i per ensenyar-me tantes coses d'aquests meravellosos, fascinants insectes. Ens veiem al proper misteri. Quines coses! I gràcies a tu, Mariona. Realment ha estat ben apassionant tot plegat. Torna'm a trucar quan passin coses boges d'aquestes, que ja saps que a mi m'encanten. I ara ja estava pensant... I sobre les cigales també tenim aquell conte de la formiga i la cigala, no? Que la cigala es passava el dia de penjar en l'aire i llavors la formiga no parava de treballar i a les... no faig spoilers, que a més és un conte d'aquells boniquets. Vale, estava buscant l'episodi de les 3 bessones i la cigala i la formiga i que per cert la cigala fa un cringe espectacular, és horrorós, i m'acabo de trobar amb aquesta joia. Ei, titis! Així que bona nit, titis. Bona nit, tastaolletes. Com sempre, si voleu subscriure-us serà absolutament genial. Les meves xarxes @soctastaolletes per tot arreu. I que no m'oblidi, aquest és el primer vídeo que publico al canal sota el paraigües de Neurones Fregides. Que si no ens coneixeu, som una plataforma de comunicació científica per promoure l'ús del català en la ciència i el món digital. Bàsicament som un grup de joves flipats que ens apassiona la ciència i en parlem. I deixo també les xarxes per això, per si voleu fer-ne un cop d'ull, seguir-nos i cotillejar una miqueta.